Avui dia són dos les grans teories que ens permeten descriure el món que ens envolta, la relativitat general i la mecànica quàntica. La relativitat general ens diu com s'expandeix l'univers, com la matèria deforma l'espai i el temps i com la primera es desplaça per aquests últims. La mecànica quàntica ens permet descriure la matèria a petita escala i com el món microscòpic està governat per probabilitats i atzar. El problema és que totes dues teories utilitzen equacions molt diferents i així la una no pot explicar els fenòmens que descriu l'altra. Conseqüentment, un dels grans objectius de la física actual és trobar una teoria única que permeti unificar tots dos àmbits amb una única equació o conjunt d'equacions. Una de les possibilitats és una teoria que implicaria que l'espai-temps es trobés quantitzat, és a dir, que mirat molt de prop aparegués d'alguna manera pixelat, existint com una espècie de maons elementals d'espai i temps que ho formarien tot. Un experiment denominat holòmetre ha intentat descobrir aquests maons, tècnicament anomenats quants d'espai-temps, però amb resultats nuls. L'experiment consistia en separar un feix làser en dues parts iguals i fer-les recórrer dos camins amb miralls col·locats de manera precisa i especial per a tornar a unir totes dues meitats. L'existència dels maons hauria significat que el làser reunificat hagués acabat sent diferent a l'inicial. Encara que no haver trobat res pot semblar que no aporta cap coneixement nou, en realitat ajudarà els científics a definir la direcció en la qual hauran de dirigir els seus esforços per tal de trobar per fi la tan desitjada teoria unificada.